A la ruta d'avui visitem el Bet i Noia, que són pioners en vins i vinyes ecològiques. En Josep Maria ens explicarà les noves varietats amb les que està experimentant i el per què utilitza el tap de rosca. Aquesta setmana ens traslladem fins a la Serra de l'Ordal per descobrir el celler que ha estat pioner en el conreu de vinya i vins ecològics, el Bet i Noia. A més, han dedicat també esforços a la recuperació de varietats autòctones i a la promoció del tap de rosca. Anem fins a la vinya amb el cap visible del celler, el Josep Maria Albet, per conèixer què diferencia un vi ecològic de la resta. Josep Maria, el tema del vostre celler, de la vostra vinya, el logo ho diu, és ecològic. Explica'm què vol dir ecològic, perquè ho hem tractat a molts llocs i molts programes, però exactament què vol dir ecològic? Com ecològic vol dir que no fem servir cap tipus d'herbicida ni insecticida que sigui químic sintètic, ni cap adob sintètic, ni res. Només productes naturals, el sofre i el coure. En tot el procés? En tot el procés de la vinya, sí. En el celler també no podem fer servir gaire quantitat de sulfurós, més o menys la meitat del que fan servir els vins convencionals. Llavors hem de procurar, això ens comporta que hem de vigilar molt amb la higiene, hem de dir tot molt net, que no tinguem cap contaminació de res i estigui tot molt net per no haver de fer servir tant sulfurós. Des de fa més de 10 anys, el Bet i Noia treballa en la recuperació de varietats autòctones i actualment estan assajant amb el conreu i vinificació de 7 varietats experimentals, algunes de les quals podrien ser fins i tot prefiloxèriques. M'agrada molt provar coses. Jo sempre penso que la vida és massa curta per fer poques coses i en fem moltes, no? Que és que hi ha poques varietats que n'hàgiu de descobrir. Sí, al Penedès ens en falten. Al Penedès a la filoxera vam perdre moltes i ens vam quedar amb el sumoll, l'ull de llebre i la carinyena, quasi bé. I llavors les altres quasi bé van desaparèixer. Ara n'està ressortint alguna altra, però 3 varietats són poques i a més aquestes 3 varietats són molt difícils. Quines altres varietats has descobert en els últims anys que s'han adaptat bé al Penedès? Home, nosaltres tenim l'Arinàrnoa, que és un creuament de merlot i petit verdot. El Caladoc, que és fantàstic, n'hi ha que en diuen que és una garnatxa millorada. De fet, és un creuament de garnatxa i malbec i realment pel Penedès s'adapta molt més que la garnatxa. Dona un taní encara tan suau com la garnatxa, però amb molta més intensitat de color, amb gras, amb volum. És molt interessant. Aquestes com a varietats més o menys conegudes i després en tenim 7 que hem experimentat durant 12 anys, de les quals 3 ja estan fent-se vinificacions d'una manera important i esperant també que s'homologuin i que s'autoritzin, i que són la Vidal, que és una varietat que avui només existeix quasi bé al Canadà i aquí. Després hi ha la varietat que nosaltres encara la diem número 5, o la diem Marina Rion, que és el nom de la meva besàvia, en honor seu, perquè no sabem el nom, l'ADN no mostrava cap varietat semblant, i aquesta també és molt interessant, blanca també. Molt bona fruita, rústica, ben adaptada, amb producció correcta. És molt gustosa, no sé, molt fruitosa, sembla una mica, recorda un pèl al Riesling, és molt correcte, té bona acidesa, així com el Riesling també. I després una de negra que li hem dit velat, perquè estava com coberta per un vel en el temps i llavors li hem dit velat. L'únic que hem canviat la B baixa del vel, del velat per la B alta, perquè el dissenyador ens va fer veure que velat té les mateixes lletres que el Bet, però amb ordre diferent. Ens dirigim ara cap al celler modernista, on ens trobem amb 2 tines ben particulars. Josep Maria, són tines? No, són ous, però són tines, Són tines en forma d'ou. Són unes tines que no tenen gens de ferro en la construcció. Ciment? Sí, és ciment sol. És un ciment especial que està calculat perquè l'aire que entra en el vi sigui el mateix que entra en una barrica. O sigui que el vi que tenim aquí dintre, en aquests moments és un xarel·lo, té el mateix procés de microoxigenació que tenen les barriques, però
sense aport de gust de barrica. Tenen poro, per tant... Exacte. Té l'aeració, la microoxigenació, no es redueixen els vins, amb negres va molt bé també. Els hi dona una evolució molt interessant, però sense l'aport de la barrica. Notes més la varietat pura, per dir-ho d'alguna manera. Si és un ull de llebre, doncs notes la raça de l'ull de llebre sense sense el toc de pintasselles o d'empolvament que pot donar una barrica. Però i la forma? Bueno, la forma el que fa és una mena de batonatge automàtic. L'ou, amb aquesta forma així, quan hi ha només una diferència de mig grau de temperatura entre dintre i a fora, comença a crear-se un moviment convectiu que segueix aquesta forma i les mares, les lies, es remenen i es manté el vi tèrbol. Llavors és com si féssim un batonatge automàtic. Acompanyem en Josep Maria fins al Petit Celler, on Albet i Noia treballa amb les varietats experimentals. Com ho fas per trobar aquestes varietats noves? T'aixeques un dia i dius, avui vaig a descobrir una varietat. Sí, més o menys. No és que la vagi a descobrir. Avui anem a buscar, a veure si trobem ceps que no sabem què són. I llavors ens anem cap a zones on hi ha hagut vinya anys enrere. Normalment hi ha d'haver algun topònim de vinya, que sigui, no sé, Sant Joan de Vinya Frescal, o les vinyetes, o les vinyes, les terrasses de vinya. Hi ha llocs que hi ha noms, topònims molt així, no? I generalment a aquests llocs hi ha hagut vinya. Un cop descobertes, les produeixen fins a tenir 500 plantes i tot seguit es vinifiquen, com aquesta, la varietat Vidal. Un gust molt agradable, Molt agradable. Ara encara sent molt llevat perquè ja ho veus que està picant una mica, encara fermenta, no? Però té bona fruita, té bona acidesa, i és una veritat. Recorda, té una mica com gust de pera. Una mica pera, sí, la pera Williams, Sí? més aviat. És molt fresca i té gustós, és gustós en boca. Aquest gustet que té com de pa cru, és a la llevadura, que encara està molt present, no? Després no hi el vi serà. és molt tèrbol, no. Després queda un vi molt net, molt polit. De vegades recordo un Sauvignon blanc una mica més àcid, més viu, no? Però és molt interessant. No volem marxar d'Albet i Noia sense tastar algun dels seus vins ecològics. Josep Maria, amb tast es nota la diferència d'un vi normal a un vi ecològic? No, no hi ha cap diferència. Pot ser tan bo o tan dolent com un vi convencional. És impossible detectar-ho amb cata. No es nota amb nas, ni amb boca, ni amb postgust, amb res. I amb el color tampoc? Tampoc. Pot ser, n'hi ha que diuen que tenen una mica més d'intensitat de color, els vins ecològics, perquè al fer servir nivells de sulfurós més baix, normalment el color s'expressa més. Quan poses més sulfurós en el vi, els vins convencionals, doncs llavors combina el color i baixa una miqueta. Però normalment, a part d'aquest petit detall, no hi ha forma humana de detectar si un vi és ecològic o no. Un altre dels trets diferencials d'Albet i Noia és la utilització del tap de rosca en alguns dels seus vins. Aquests altres dos vins que tenim sobre la taula, què són? Mira, són un xarel·lo i un copatge de negre, és el Petit Albet i el xarel·lo clàssic. Són vins amb tap de rosca i bé, jo crec que són dels vins més representatius que tenim nosaltres. Això del tap de rosca no és perquè sí, hi ha un estudi fet perquè Sí. vosaltres assumiu a posar tap de rosca i estigueu d'acord en posar tap de rosca als vins. Sí, Per què ho feu? Quin és l'objectiu? Bé, vam veure que als països del Nou Món molta gent l'estan posant i que realment la gent jove hi entra més. Llavors jo crec que el món del vi
Si no el fem arribar a la gent jove, en el futur no hi haurà vi. Llavors, una de les maneres és adaptar-los més el packaging al seu sistema de consum. I a més, hem vist que en els vins blancs i rosats allarga el temps en què el vi està en el seu punt òptim. Com que tapa molt bé, manté més la fruita. En els negres s'ha de vigilar, amb negres joves també, però s'ha de vigilar una mica més perquè els negres sempre volen respirar una mica i això tapa una mica massa bé. Doncs ara ja han sortit algunes coses que s'adapten més a negres i en els propers anys anirem posant algun altre vi perquè realment pensem que és el futur, vull dir, almenys per tot el que siguin els vins de gamma bàsica i de gamma mitja, jo crec que hi aniran tots. De gamma bàsica mitja vols dir aquells vins que no estan molt de temps guardats a casa, sinó que són de consum ràpid, no? Que es poden consumir en blancs i rosats, que es poden consumir en els 2 primers anys, i amb negres que es poden consumir en 3-4 anys, entre el primer, segon, tercer i quart any. Josep Maria, moltes gràcies. Hem après molt en aquesta visita, hem disfrutat molt. Ja ho sabeu. Fins la propera. Vinga, encantat. Fins ara.